Porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papicarne, papipollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida a tu gusto. Salchi hot dog, para chuparse los dedos. La policia local de Sant Andreu de la Barca ha començat un altre any la campanya de Comerç Segur, una campanya que enguany i degut a la pandèmia s'ha vist modificada. Aquest any, donada les circumstàncies del que estem patint, es modifica el contingut, els objectius d'aquesta campanya. Si anteriorment la campanya anava enfocada amb molta presència policial al carrer, però a més també això anava a aconsellar i assessorar als propietaris dels comerços i al mateix temps també a la clientela sobre les mesures de seguretat, amb aquesta campanya es veien limitats a portar a terme tota aquesta actuació i el que farem serà incrementar la presència policial amb els eixos comercials, tant en patrulles estàtiques com patrulles dinàmiques a peu. La campanya té previst una durada de... Vam començar el dia 10 de desembre i la conclourem al principi, amb la primera quinzena de gener. Intensificació de la vigilància als eixos comercials de la ciutat com a mesura dissuasiva de possibles actes delictius en dates on les vendes i l'afluència de públic es multipliquen.